Ben trobats a Sintonitza Europa. La Unió ha vingut evolucionant amb un cert paral·lelisme amb el del món de la web. El món analògic es va acabar amb el Tractat de Maastricht. Sí, aquest tractat el que ara s'ha apuntat Gibraltar i s'ha despenjat al Regne Unit. El Tractat de la Unió Europea es va signar a Maastricht el 7 de febrer de 1992. D'acord amb aquest tractat, la Unió es fonamenta en les tres comunitats europees, amb tres pilars. Primer pilar, les pròpies comunitats, més dos àmbits de cooperació addicionals. El segon i el tercer pilar, que són la política exterior i de seguretat comuna, PESC, i l'àmbit de justícia i assumptes d'interior, JAI. Amb l'entrada en vigor d'aquest, el del Tractat de la Unió Europea, la CEE es va convertir en la Comunitat Europea, CE, i va entrar en vigor l'1 de novembre de 1993. Deixem ja el món analògic, podem dir que la primera generació, la generació 1.0, va des de la posada en marxa del Tractat de Maastricht fins l'1 de desembre de 2009, data d'entrada en vigor de la Carta dels Drets Fonamentals dels Ciutadans de la Unió Europea, que acompanya i acompanyarà ja per sempre el TUE i el TFUE firmats i segellats a Lisboa. Al igual que la web 1.0, en aquest primer moment el ciutadà era només un ens passiu. La seva activitat era només de lectura, ja que aquest no podia interactuar amb el contingut normatiu. L'informació estava totalment limitada a lo que al webmaster, la Unió Europea, li interessava que es conegués. Els actors reals eren els estats, la comissió i les empreses. Només l'àmbit del dret laboral i fiscal anaven una mica més per endavant, en aquests moments, en el reconeixement de drets i obligacions. La generació 2.0 la podríem situar des d'aquella data, el 2009, fins a l'inici del Brexit. I per posar una dada, seria la del 20 de maig de 2015, que és quan es va publicar al Diari Oficial de la Unió Europea la directiva UE 2015/849 del Parlament Europeu i del Consell relativa a la prevenció de la utilització del sistema financer per al blanqueig de capitals i el finançament del terrorisme, l'anomenada quarta directiva. A partir de 2015 es detecta una nova actitud i que es resumeix en tres principis bàsics: la unió com a plataforma comuna, la intel·ligència col·lectiva i l'arquitectura de participació en favor de la transparència. És a dir, el ciutadà passa a ser partícip i actor, encara que secundari. Es comencen a cristal·litzar les normes dels drets establerts a la Carta de Drets Fonamentals dels Ciutadans de la Unió Europea. Hi ha un enfocament més col·laboratiu i de construcció social. Fenòmens socials com el 15M van tenir molt a veure en el canvi de fons que això va representar. En aquest moment és quan la incomoditat del Regne Unit esclata i explosiona la idea del Brexit i es fa famós l'euroescepticisme. A partir de 2015 neix una nova generació de directives, on els estats cedeixen sobirania com mai ho van fer. La generació 3.0 entén que la Unió és un tot jurídic, administratiu i polític, on la cúpula jeràrquica dels poders, el legislatiu, l'executiu i el judicial, és la Unió Europea. Ella
i només ella. La Unió Europea assumeix des d'un primer moment que això del Brexit és un divorci amb tota regla i que més tard o d'hora, va ser l'1 de gener de 2021, es materialitzarà i gràcies a això obté el tancament de files al seu voltant dels 27 estats restants. En aquesta fase, informàticament parlant, cada vegada tenen més importància les metadades semàntiques, anomenades ontologies, normes que aporten un valor afegit a la informació, que la diferencien i la fan més intel·ligent i seguida pels estats dins de la Unió i també fora de la mateixa. I això comporta que també les multinacionals les han acceptades perquè entenen beneficiós per als seus interessos assumir globalment els principis de la Unió. És l'anomenat efecte Brussel·les. Efecte Brussel·les és aquell fenomen en què les normes de la Unió ja no són tractades per la seva sintàctica, sinó per la seva semàntica i s'apliquen arreu sense consideració de fronteres. Possiblement, a partir del 2021, passarem a un nou escenari, el 4.0, on ens mourem cap a una Unió Europea única i ubicua. Estarà en tot, a tot arreu, on l'objectiu primordial serà el d'unir els interessos i intel·ligències perquè les persones i les empreses es comuniquin, siguin iguals en drets i obligacions, i aquesta comunicació entre si pot generar la presa de decisions i aconseguir nous drets generant un nou model de gestió pública. I és que Europa també és un mocador. Si el vídeo el consideres interessant, s'agraeix que et subscriguis al canal i ho comparteixis i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.